simplement per comentari de la regidora no tenia cap intenció de fer-li cap pregunta ni posar-la a prova. No era la meva intenció. Ja he dit al començament de la meva intervenció que el fet que no hi havia confinament comarcal i que ho anunciava aquí era com una broma, entenent que tots els regidors i regidores saben perfectament que no hi ha confinament comarcal. Res, simplement, i no ho he dit en la meva intervenció anterior, el nostre vot serà una abstenció en relació a aquesta moció, precisament perquè, com he dit, perquè compartim aquesta preocupació en relació a la cultura. Creiem que aquesta moció és innecessària perquè no està vigent el confinament comarcal, no hi tornarem i treballar en relació a mocions, a possibilitats que poden arribar de cara al futur, em sembla que és una cosa, els escenaris que hi hagin de cara al futur ja vindran i actuarem en conseqüència en relació als escenaris que hi hagi al futur. I simplement acabar per dir que a nosaltres ens agradaria centrar-nos en les possibilitats i amb les eines que tenim com a municipi per actuar en la cultura en relació al nostre municipi, que creiem que aquí tenim molta tasca per fer i molt camí per recórrer. Gràcies.